Divendres 26 d'agost es va celebrar al Centre Cívic la primera festa de l'esport de Palau-Saverdera. El primer tinent d'alcalde, Lluís Mont, juntament amb el president del Club de Futbol Palau, Alberto Jurado, van repartir medalles a tots els esportistes del poble. Durant la festa també es va servir un sopar per a tots els presents. Hi va haver amanida, embotits i carn a la brasa. Unes hores abans de la festa de l'esport, les autoritats van inaugurar el nou camp de futbol i van posar la primera pedra al pavelló poliesportiu. Preview.